El que veieu aquí és una presentació, un recordatori d'una convocatòria que per nosaltres és important. Nosaltres som la campanya contra els pressupostos antisocials. És una campanya que es va constituir fa algunes setmanes i que ha anat recollint adhesions molt variades de la societat civil, des del moviment obrer organitzat, els principals sindicats, les entitats veïnals, plataformes diverses de defensa de la sanitat, de l'educació, col·lectius de defensa dels drets civils, del moviment feminista, forces polítiques progressistes, un ampli ventall, com us dic, de la societat civil, que el que vol fer és palesar el malestar i els impactes brutals que està tenint la crisi, però sobretot amb ella les polítiques d'austeritat que s'estan implementant des de Brussel·les i igualment des dels governs de Madrid i des del propi govern de la Generalitat. Diumenge sortirem al carrer intentant palesar aquest descontentament social i els nombrosos col·lectius que es veuen afectats per aquestes polítiques d'austeritat i que es concentren en aquest moment en els pressupostos que està adoptant el govern de Rajoy, però també amb tota una panòplia de disposicions i de lleis que reforcen el caràcter antisocial d'aquests pressupostos i que atenten cada cop més contra els drets civils, contra les llibertats, contra conquestes llargament batallades i adquirides a còpia de molts esforços. Al voltant d'aquests pressupostos tenim al damunt de la taula una reforma regressiva del règim de pensions que afectarà milions de persones, no només els pensionistes, sinó actualment molta part de la societat que depèn dissortadament dels ingressos minsos que reben els nostres avis i àvies. Tenim lleis liberticides com el projecte de llei que pretén reprimir les protestes al carrer. Tenim la reforma del règim de bases dels ajuntaments, que suposarà una pèrdua de serveis per la ciutadania. Tenim tot un ventall de mesures també regressives en l'àmbit dels drets sexuals i reproductius de les dones. Tenim un conjunt de mesures que afecten realment una majoria social molt àmplia i això ho volem palesar aquest descontentament. De la mateixa manera que volem indicar avui d'una manera simbòlica, gràfica, que dissortadament els pressupostos que en aquest marc està elaborant o ha presentat el govern de la Generalitat no només no intenten contrarrestar o plantar cara a aquestes polítiques neoliberals tan agressives, sinó que s'inscriuen en la mateixa lògica, s'inscriuen en una dinàmica de privatització que també segueix retallant drets i segueix retallant les condicions de vida de les classes populars a casa nostra. Per tant, una mica el que volem avui és fer una crida a una participació realment massiva i contundent de la societat civil aquest diumenge, el diumenge 24 de novembre a les 12 a Passeig de Gràcia Diagonal. Volem que sigui una de les grosses, una d'aquelles manifestacions que realment fan sentir als governants que la societat civil té opinió, està dempeus i vol alternatives. I el dia 4 de desembre, quan hi haurà debat parlamentari, hi haurà un ple del Parlament, doncs voldrem aplegar-nos davant del Parlament per recordar que des de la societat civil hi ha descontentament, però que també hi ha alternatives, hi ha propostes d'altres polítiques públiques per fer front a les necessitats de la majoria social. Aquesta és la idea d'aquesta roda de premsa, cridar a la ciutadania a fer palesa la seva voluntat al carrer el dia 24. El que realment és important que aquesta crida és a tota la ciutadania, a tota en majúscules. La gent ha de sortir al carrer. És l'única eina que tenim de fer valer els nostres drets i de recuperar tot allò que hem anat perdent, perquè com veieu cada dia anem perdent més drets. Per tant, aquesta és una crida en majúscules a que la ciutadania el diumenge surti al carrer i després haurà de fer-ho també el dia 4. Però principalment aquest dia 24 esperem una bona resposta de tota la ciutadania perquè ja està bé, ja n'hi ha prou. I a més aviat, com ja sabeu, també tindrem que demanar permís per sortir al carrer. Per tant, només faltaria ja que no sortim i ens expressem amb força i contundència la reclamació dels nostres drets i també d'aquestes retallades que estem patint amb aquests nous pressupostos. Per tant, jo crec que el Lluís ho explica molt clar. Tenim més de 1.001 raons per sortir, però el diumenge, per davant de tot, hem d'estar tothom al carrer amb majúscules. I que com a ciutadans i ciutadanes de Barcelona, de Catalunya, d'arreu de tots els pobles de Catalunya hem de sortir al carrer a expressar aquesta indignació, aquesta rebeldia que hem d'expressar al carrer. Ara que ho podem fer-ho perquè aviat tindrem que donar permís i potser sortim al carrer tirant a la boca perquè hi ha gent que ens està recordant que no vivim en l'any 2000, sinó que estem vivint en els anys 70. I per tant això
té que tenir una resposta ciutadana aclaparadora, massiva. És important que tothom surti i aquesta crida l'hem de fer i us demanem que vosaltres la traslladeu a través dels vostres mitjans a la ciutadania en majúscules. I dic en majúscules perquè no es tracta de sigles. I aquí, com el Lluís ho ha dit, des del moviment veïnal hem intentat recollir tots els moviments socials i la societat civil catalana perquè sortim al carrer d'una manera oberta, clara, amb un missatge de reivindicació, de reclamació dels nostres drets, d'aturar aquests pressupostos també com no antisocials i per tant hem d'expressar-ho al carrer, que és el nostre àgora, i hem de fer-ho valer i fer prevaler. I per tant aquesta és la nostra força i ho hem de fer-ho amb tot el sentiment i tota l'energia que tinguem. Moltes gràcies. Aquests pressupostos! No! Aquests pressupostos! Sí! Pressupostos socials! Sí! Pressupostos socials! Sí!